Peuades damunt serena. Si vens en trobaràs ballant de puntes damunt d'aquesta roca, i tu per jo tornaràs loca. Viatjarem amb un cavall alat aquest vespre silenciós cap a racons inexplicables, deserts salvatges. Esperarem la nit. Vaig anar a trobar camins de foc, me'n tornaria a anar més enfora que mai. I no tinc por de somiar que me perdré pel camí o que no tornaré mai. En el Comitè Verd és una associació d'alumnes que expliquem i donem propostes per millorar el pati, l'escola i tot, i intentant arribar a millorar el món. Avui hem ficat en comú les propostes que havíem anat recollint a la classe, n'han sortit de molt bones, com ficar cartells perquè ningú s'equivoqui de contenidor, com avisar els pares quan et fiquen una fruita que no t'agrada. I aquestes han sigut unes de les propostes que han sortit.